s'hauria de traduir en qüestions doncs, que les persones grans no es sentin soles, que els pares ens impliquen més en l'educació. Posar uns carrers peatonalitzats, fer millorar l'accessibilitat i bueno, que es desvien els trànsits pels carrers perifèrics. Per exemple, temes que també són transversals, però reconstruir la ciutat des de la ciutadania. Demanem la utilització de l'espai públic, però de manera que els veïns puguem demanar el que necessitem. Els veïns del Poble Nou han començat a definir com serà la nova superilla del barri. La primera sessió del taller de participació va reunir prop de 50 veïns. Les taules de treball van debatre aspectes com la participació, la mobilitat o l'espai públic amb conclusions prou interessants. Des del punt de vista de l'espai públic, per exemple, s'han proposat millores de zones d'estada que no forçosament han d'estar fetes amb mobiliari fix, sinó que proposaven doncs, posar-hi mobiliari doncs, més mòbil, que pugui muntar-se en un moment donat i després desmuntar-se, millorar les zones verdes. I van sortir coses com a participar més a l'espai, cuidar més de l'espai i fer propostes d'inversions perquè sigués millor. La superilla del Poble Nou té 16 hectàrees de superfície. Està delimitada per l'avinguda de la Diagonal i els carrers de Pallars, Tànger i Bilbao. L'entorn integra 5 escoles, diverses entitats i associacions i altres equipaments com el Centre Cultural Can Felipa. La superilla també afecta trams de dues vies principals del Poble Nou, com la Rambla i el carrer de Pere IV.